L'Institut Pla Marcell oferirà per primer cop el cicle formatiu de grau superior d'integració social al curs vinent. Més de 60 alumnes han preinscrit el cicle, però només la meitat podrà accedir als estudis. Diverses de les sol·licituds que ha rebut el centre són d'alumnes ja universitaris, fet que ha sorprès la coordinació del cicle formatiu. Serà molt enriquidor perquè tindrem gent que, que venen d'un grau mitjà, com que han fet la prova d'accés al curs PON, gent que venen d'un batxillerat o gent que han començat altres carrers que no els hi ha agradat i, i gent que volen treballar. El cicle compta amb el valor afegit que s'oferirà en modalitat dual. Més enllà que l'alumnat Uh, serà fent pràctiques retribuïdes i nosaltres donem molt valor a les pròpies pràctiques. Uh, ja des de sempre, amb tot el que és seguiment de l'FCT, a nivell de professorat doncs hem fet un seguiment molt exhaustiu, hem fet moltes visites a les empreses, entitats, escoles que tenen estudiants en pràctiques d'altres cicles i en el moment en què ens van oferir la possibilitat de fer el TIS, uh, la integració dual, doncs ho vam trobar com com una oportunitat que nosaltres podíem satisfer de manera doncs, eh, molt, molt acurada. Des del Departament d'Ensenyament es pretén incrementar l'oferta dels cicles duals perquè en un futur un terç dels estudiants cursi aquest tipus d'estudis.